Hola, bon dia. Soc la Lluïsa Malgares, la tinenta d'alcalde de Territori i Sostenibilitat de l'Ajuntament de Terrassa. En primer lloc, voldria agrair-vos als representants dels municipis, les entitats i els mitjans de comunicació la vostra assistència a la presentació d'aquesta nova associació de municipis i entitats que avui hem constituït a Terrassa. Avui neix després d'un any de molta feina col·laborativa entre els municipis, les entitats i les associacions de municipis, entitats per a l'energia pública. M'acompanya presencialment el Carles Caballero, que és el regidor d'Urbanisme, Sostenibilitat i Energia de Terrassa, president d'aquesta associació que avui es constitueix, l'Alba Pijuan, que és l'alcaldessa de Tàrrega, hola, Alba, i vicepresidenta de la MEP, la Marta Jofrà, també, que és la tinenta d'alcalde de l'àrea de Territori i Espai Urbà de Vilanova i la Geltrú, la tresorera. També ens acompanyen l'assistència telemàtica, l'Eloi Badia, que és el regidor d'Energia Climàtica i Transició Energètica de Barcelona, que és el secretari de l'associació, i la Irene González, de l'Associació Catalana d'Enginyeria Sense Fronteres i vocal de la MEP. També ens acompanya tota la comissió executiva dels ajuntaments i entitats de la MEP i el grup promotor. Bueno, els objectius bàsics d'aquesta associació de la MEP, que després el Carles explicarà amb més deteniment, van estretament lligats als drets bàsics de la ciutadania, perquè el fa als serveis com ja sigui l'habitatge, l'aigua o l'energia. I són objectius molt necessaris, com ha quedat palès en els primers dies d'aquest any, del 2021, que hem vist com hem tingut la tormenta perfecta, la tormenta que ens ha portat segurament que mai haguéssim imaginat a tenir i estar en una plena tercera onada de la pandèmia i arribar també a primers dies de gener aquesta borrasca Filomena amb un temporal de neu i temperatures molt fredes. A tot això ha acompanyat també un preu desbocat de l'electricitat i del gas i aquesta situació insostenible s'ha vist agreujada, a més, per la constatació de les deficiències sense precedents en el servei de subministrament elèctric a la ciutat, amb nombrosos continus talls produïts a les nostres ciutats, pobles més grans, més petits i mitjans. Els ajuntaments no podem actuar amb mesures que resolguin el problema de forma directa, segons la legislació, però no ens quedarem quiets, perquè és una prova, la Constitució de la MEP. Ara, més que mai, cal accelerar el canvi de model en la producció, en la distribució de l'energia, un canvi que desenvolupi realment les energies renovables i que més faciliti l'autoconsum compartit i la participació ciutadana de les empreses i de les entitats locals en les activitats de producció, distribució, emmagatzematge i comercialització. El món local ha de poder intervenir en aquesta transició i defensar els interessos de la ciutadania. I iniciatives com la que avui hem presentat, la Constitució de la MEP, són un pas molt important en aquesta direcció. Així que, sense res més, dono la paraula al Carles, que explicarà com s'ha constituït aquest acte, com ha sigut i els reptes que ens plantegem i tenim de futur. Gràcies. Carles? Gràcies, Lluïsa. Reitero l'agraïment a tots els presents i a totes i tots els assistents. Avui, dimarts 23 de febrer de 2021, ens hem reunit a Terrassa i telemàticament 74 municipis i 4 entitats que representem quasi 3 milions de persones, gairebé un 40% de la població de Catalunya. I em consta que ben aviat serem més. Tenim contactes amb un bon nombre de pobles i ciutats que per diferents motius no han aprovat encara la seva adhesió a la MEP, però que ho faran en els propers mesos. Avui dia, molts processos, assumptes i problemàtiques, tant d'àmbit social, econòmic, territorial com ambiental, es desenvolupen a una escala que supera la nostra capacitat i l'abast dels municipis, o almenys ho fa de forma individual. La col·laboració entre nosaltres i més amb la diversitat i transversalitat que ho fem a la MEP és l'eina que tenim per fer política en una escala superior. En resum, els municipis, les entitats i la societat civil unides són molt més fortes i haurem de ser molt i molt fortes si volem assolir els objectius que ens hem plantejat.
L'objectiu d'aquesta roda de premsa és exposar-vos en què ha consistit l'acte d'avui i explicar-vos què és la MEP, quins objectius tenim i quines actuacions realitzarem. En aquesta tasca m'ajudaran alguns dels municipis i entitats aquí presents. L'acte ha consistit en aprovar als aquí reunits i reunides la constitució d'aquesta nova associació de municipis i entitats, en l'aprovació dels estatuts i en designar els municipis i entitats que ocuparem càrrecs i vocalies i, en definitiva, responsabilitats dins de la comissió executiva. El resultat de totes les votacions ha estat favorable per unanimitat. Terrassa presideix des d'avui l'Associació de Municipis per l'Energia Pública. La vicepresidència recau en l'alcaldessa de Tàrrega, l'Alba Pijoan Vallverdú, la secretaria en el regidor d'Emergència Climàtica i Transició Ecològica de l'Ajuntament de Barcelona, Eloi Badia, i la tresoreria en la regidora de Medi Ambient de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, Marta Jofre. La comissió executiva es complementa amb diverses vocalies i un grup motor de municipis i entitats que impulsaran el pla d'actuació. L'Associació de Micropobles de Catalunya, l'Associació Catalana d'Enginyeria Sense Fronteres, Lleida, Tarragona, Girona, Sant Cugat del Vallès, Ripollet, el Prat de Llobregat, Santa Perpètua, de Mogoda, Senan i Lladurs. Finalitzat aquest primer acte de constitució, s'ha constituït l'Assemblea General i s'han aprovat el pla d'actuació, el pressupost i les quotes ordinàries per l'any 2021 i també l'adhesió de la xarxa de pobles i ciutats per a la sostenibilitat de la Diputació de Barcelona com a membre col·laborador de la MEP i d'alguns municipis més. Finalment, s'ha constituït la comissió executiva. La MEP té per objectiu impulsar la titularitat, la propietat i la gestió pública de les xarxes de distribució d'energia elèctrica al nostre país. Ja s'han exposat alguns motius que justifiquen aquesta voluntat, com deia la tinenta d'alcalde, i les meves companyes segur que insistiran en aquesta qüestió. Però a banda dels dèficits en el servei, és de la xarxa de distribució que depèn, en bona mesura, la transició energètica cap a un model just, democràtic i sostenible. La seva regulació i la seva millora han de contribuir a facilitar la generació distribuïda, els serveis associats a la Smart Grid i introduir, per exemple, peatges en funció de la distància i la naturalesa de l'energia transportada. La MEP neix per donar suport als municipis que vulguin encaminar-se cap a aquesta fita, per desenvolupar accions per impulsar aquesta transició energètica tan necessària que no serà possible sense una intervenció pública molt més intensa sobre la xarxa de distribució, que a més tingui en compte els municipis i la ciutadania. Ho dèiem abans, no només cal transició energètica, sinó que, a més, aquesta transició energètica ha de ser una transició energètica democratitzadora. Pel que fa a l'electricitat, els municipis, les empreses locals, les entitats i la ciutadania, no podem continuar sent més mers espectadors consumidors i deixar que els grans oligopolis energètics pilotin i comandin aquesta transició energètica. Si no intervenim, anem cap a un escenari de generació d'energia centralitzada en grans plantes productores situades en regions concretes del territori. Aquestes regions concretes són concretament aquelles que li interessin als actuals oligopolis energètics. Podem seguir observant com les grans empreses del sector pressionen a l'Estat per mantenir una regulació normativa que els és molt lucrativa, amb peatges que invaliden el que diu la normativa europea i que fan inviable la sobirania energètica de la ciutadania. Normativa que ja hauria d'estar transposada fa temps i que només ho està parcialment i afavorint els interessos dels de sempre. A continuació seran l'Alba, la Marta, l'Eloi i la Irene en aquest ordre que us exposaran amb més detall el contingut de les decisions que avui hem adoptat. Moltes gràcies a tothom. Alba, si us plau, tens la paraula. Hola, benvinguts tots i totes a aquesta roda de premsa en què us presentem la recent constituïda Associació de Municipis i Entitats per l'Energia Pública i de la qual Tàrrega s'encarregarà de la vicepresidència. Primer de tot, m'agradaria explicar-vos què ens ha dut fins aquí. Quins han estat els motius que han portat 74 municipis d'arreu del país, 45 de Barcelona, 10 de Girona, 12 de Lleida i 7 de Tarragona i 4 entitats, l'Associació de Micropobles de Catalunya,
l'Associació Catalana d'Enginyeria Sense Fronteres, l'Associació Nacional d'Autoconsumidores i la Xarxa de Ciutats i Pobles cap a la Sostenibilitat, a comprometre's a treballar per impulsar una xarxa per a la gestió pública de l'energia. L'actual context d'emergència climàtica parteix d'un model energètic que genera grans costos ambientals, socials, econòmics i de salut, cosa que com a societat no podem continuar permetent. Així doncs, cal treballar per a una transició energètica que ens dugui a garantir el dret social a l'accés a l'energia, a democratitzar l'energia i a fomentar la participació ciutadana i de les petites i mitjanes empreses per aconseguir-ho. I això passa, indefectiblement, per la producció d'energies renovables autòctones, l'abandonament de l'energia nuclear i dels consums de combustibles fòssils, la transformació dels nostres edificis i la modernització de la xarxa de distribució. Cal treballar i molt per arribar a assolir els objectius que Europa ha marcat per als anys 2030 i 2050 pel que fa a la transició energètica. La quantitat de feina que ens queda per fer queda palesa en el fet que l'Estat s'ha compromès amb la Unió Europea a arribar a un 42% de generació d'energia elèctrica renovable d'aquí 10 anys, quan actualment a nivell estatal només se'n genera un 18% i a Catalunya tan sols s'arriba a un escàs 8%. El nostre repte com a país ha de ser assolir el 100% d'energia renovable. I això s'ha de fer començant des de baix, des dels municipis i llur ciutadania, i no pas obrint les portes de bat a bat als oligopolis. Els ajuntaments hem de liderar la transició energètica passant de ser mers consumidors d'energia a produir energies renovables i a participar en la distribució i comercialització d'energia verda. Cal, sens dubte, una participació activa de la ciutadania en contraposició als oligopolis que tenen desateses les nostres ciutats, com ara Tàrrega, que fa anys que pateix microtalls diaris en diferents parts del municipi degut a la manca d'inversions i manteniment de les grans empreses. O les nostres comarques, com l'Urgell, que ara rep nombroses propostes per instal·lar plantes fotovoltaiques o eòliques en detriment dels terrenys agrícoles i del paisatge de la Plana de Lleida. Aquesta situació s'ha de revertir i només fent xarxa, col·laborant amb altres municipis i entitats, ho podrem aconseguir. I avui aquesta associació, la constitució d'aquesta associació n'és un primer pas. Les quatre entitats i els 74 municipis que s'han constituït avui en l'Associació de Municipis per l'Energia Pública representen vora 3 milions d'habitants d'arreu de Catalunya i garanteixen una aportació anual d'uns 81.000 euros a la futura associació. Així, doncs, la viabilitat de la MEP està garantida tant a nivell polític com econòmic. Som prous i prou representatius i tenim múscul suficient per començar a treballar amb garanties d'èxit i amb ganes de sumar molts altres suports. La transversalitat dels membres de la MEP, amb la presència de micropobles, pobles mitjans, ciutats petites, les capitals de província i la del país, és indicadora de la importància de la transició energètica arreu del país, en ajuntaments de tots els colors polítics. Aquesta transversalitat també queda palesa en la composició de la comissió executiva avui aprovada i que liderarà l'associació durant els propers 4 anys, acompanyada dels membres del grup motor i de la comissió assessora. És imprescindible avançar cap a la sobirania energètica, impulsant el desenvolupament de les energies 100% renovables de quilòmetre zero, l'eficiència energètica, l'autoconsum, les xarxes intel·ligents de gestió i la democratització del mercat energètic, lliure de monopolis i amb uns preus justos, no en mans dels oligopolis. La ciutadania ha de tenir un paper central en la producció i la gestió de l'energia, i no només en el seu consum. Si volem aconseguir l'objectiu que el 42% del consum energètic al nostre país el 2030 provingui de fonts renovables, cal facilitar la implementació de projectes de proximitat i d'autoconsum d'energies renovables. I la MEP n'és un clar exemple i model. Moltes gràcies. Dono pas a Eloi Badia, regidor de Transició Econòmica de l'Ajuntament de Barcelona. Molt bé, doncs us acompanyem també de forma virtual en aquesta Constitució.
Deixeu-me també situar que jo crec que avui podem dir que la MEP és molt més que una associació. Jo crec que és una declaració d'intencions del món local i també del món associatiu que diu que les coses no estan anant tot el bé que el voldríem. Jo crec que d'alguna manera intentem donar resposta a una mancança molt important que tenim arreu de territori, que tenim també amb el món associatiu, amb el món veïnal, en què veiem doncs, que ni els compromisos ni el rumb d'aquesta transició energètica està sent el que desitjaríem. Per una banda, ens comprometem amb aquesta voluntat de poder desenvolupar un control i una gestió pública del que és l'energia, però també a poder participar activament dels projectes que han d'anar aterrant arreu del territori per construir realment una governança territorial i no pas el format de subhasta, que és el que ens tenen acostumats doncs, els últims anys. També amb la preocupació. Els ens locals doncs, som els que vivim de primera mà les preocupacions de la ciutadania i no tenim molts cops les eines suficients per poder plantejar les solucions. Jo crec que avui ho citàvem al començament d'aquesta roda de premsa, els talls de llum que hem patit aquest hivern, desenes i desenes de municipis d'arreu de Catalunya, i hem vist com en aquest cas el regulador del servei de subministrament, que és la Generalitat, desconeixia què estava passant, per què estava passant i com s'havia d'actuar. Per tant, ens trobàvem amb una... Estàvem totalment desemparats davant d'uns talls que no tenien a veure amb la pobresa energètica, sinó que tenien a veure amb una mala planificació i d'una mala tria de les inversions. Evidentment, a més, són presoners a Catalunya de pràcticament una única companyia que és Endesa, i això també fa que tinguem un sistema energètic que no sigui democràtic. De fet, la idea de poder participar des del món local és poder ajudar també a la democratització del sistema elèctric i també doncs, a transitar cap a un model d'energies sostenibles que no siguin generadores d'efecte de canvi climàtic. Evidentment, doncs, ens dotem d'un instrument imprescindible com és l'Associació de Municipis i Entitats per a l'Energia Pública, que té el seu àmbit assembleari, que també disposa d'una comissió executiva i també tindrà un espai d'assessorament per poder també reflexionar i fer propostes doncs, que vagin més enllà i que ens permetin doncs, albirar quines han de ser les línies del futur. Jo crec que comencem amb molta força. Som gairebé 3 milions de persones representats en els diferents municipis, com bé s'ha dit, amb una clara transversalitat territorial i amb municipis de tota mena. I, per tant, es fa evident doncs, que hi havia un buit i que hi havia un actor doncs, que no se sentia doncs, que estava participant, jo crec, amb prou força en el disseny d'aquesta política estratègica, com és el món local, com són les entitats, com són les comunitats de veïns. I, per tant, esperem doncs, que amb la MEP puguem donar veu i força doncs, a aquestes polítiques. I si us sembla, ara passaria la paraula a la Marta, que també seguirà, a la Marta Tarrés, de Girona, també, que és vocal de la Comissió Executiva. Marta Jofre, de Vilanova, i la Gentrú. D'acord, doncs moltes gràcies, Eloi, i gràcies a tothom que esteu en aquest acte. Avui per nosaltres és un dia important, és un dia doncs, que fa mesos que estàvem esperant que arribés. Portem mesos treballant cadascú des del nostre espai polític, tant institucional com no institucional, amb aquesta iniciativa i avui per fi doncs és una realitat. Avui per fi li hem pogut donar forma i sentar les bases per treballar plegades amb aquest repte que és apassionant, necessari i urgent alhora. Estem vivint un moment excepcional a tots els nivells. La crisi sanitària ha fet aflorar i ha intensificat una crisi social, una crisi econòmica, ecològica, energètica i democràtica que ja fa anys que va. Una crisi sistèmica que estem obligats i obligades a afrontar doncs, amb propostes que vagin a l'arrel, com és aquesta que avui posem sobre la taula. Ens enfrontem a un repte que és un repte gegant. La xarxa de distribució elèctrica, ja ho hem comentat abans, es troba en mans doncs, d'un oligopoli que no està disposat a compartir un negoci i els beneficis que dona i que és la clau que obre tots els panys de la transició energètica i de la democratització del sector elèctric. Qui controla la xarxa de distribució controla el model energètic i controla també l'accés a un dret bàsic com és l'energia. Recuperar el control de la xarxa de distribució elèctrica és un repte que supera les capacitats dels nostres ajuntaments si ens agafem de forma individual, però que és possible si ho fem col·lectivament. Per això és necessari doncs, afrontar-lo conjuntament i organitzar-nos a través d'aquesta associació.
Ja ho hem fet amb l'aigua. Hem trencat l'oligopoli d'Agbar i Sorea i hem demostrat que es pot obrir camí perquè cada cop més ajuntaments doncs, disposin d'un servei 100% públic i sense ànim de lucre. Amb aquest acte enviem un missatge també cap a Endesa, que és qui controla la xarxa de distribució elèctrica. Estem aquí justament doncs, per trencar aquest oligopoli i per recuperar el control de la xarxa i garantir aquest dret bàsic a l'accés a l'energia. Davant d'aquest canvi ambiental global que estem patint, davant d'aquests continuats talls de llum, davant de la pobresa energètica, és la nostra responsabilitat i el nostre deure com a administració pública garantir l'accés a l'energia i facilitar la transició energètica. Tenim un objectiu comú, tots els municipis i entitats que participen d'aquesta associació, i ara ens proposem també tenir els mitjans doncs, per poder-ho fer realitat. Iniciem aquest camí amb una proposta molt ambiciosa i molt valenta en objectius i d'entrada modesta en mitjans. Ho fem amb un pressupost doncs, que ens permet començar a caminar, que acabem d'aprovar, un pressupost independent de subvencions i de patrocinis i 100% públic. I amb unes actuacions claus molt clares que hem explicat abans a l'Assemblea. D'una banda, consolidar aquest grup motor de municipis i entitats de la MEP i el seu model de governança, intensificant el treball en equip a nivell polític i a nivell tècnic també. D'una altra banda, incorporar més municipis i entitats per guanyar capacitat de treball i ser més representatius del territori i més diversos. I finalment, doncs, l'objectiu de difondre l'associació i els seus objectius per posar sobre, no, en el terreny públic aquest debat tan necessari sobre la transició energètica i la gestió pública de la xarxa de distribució. Comencem a caminar modestament, però ho fem amb la força que ens dona representar gairebé 3 milions d'habitants, amb una enorme motivació i amb uns objectius molt clars. Només em queda doncs, donar les gràcies a tothom doncs, per la feina feta i desitjar doncs, que aquesta feina sigui molt fructífera i endavant doncs, amb tota la feina que avui iniciem. Moltes gràcies. Perdoneu. I ara dono pas a la Irene González de l'Associació d'Enginyers Sense Fronteres. Hola, bon dia. Bé, en primer lloc dic que, tot i que vinc en representació de l'Associació Catalana d'Enginyeria Sense Fronteres, en tant que és que l'Associació Catalana d'Enginyeria Sense Fronteres representem a l'Associació Catalana de Municipis i Entitats per l'Energia Pública a la xarxa per la sobirania energètica. M'agradaria recuperar el que s'ha dit al principi d'aquesta roda de premsa i recordar no, que vam acabar l'any passat i hem iniciat aquests amb una sèrie de talls massius a molts barris i pobles de tot el territori català, afectant quasi a un 5% de la ciutadania catalana i que, a més, han estat en ocasions criminalitzats no, per Endesa, que és la companyia que ostenta el monopoli de la distribució i de la xarxa a Catalunya, en lloc de vetllar, no? per aquest dret a l'energia i per parar aquests talls i reconèixer el que clarament és una associació que hem fet totes, que és la negligència en el servei i manteniment de les xarxes de distribució. Per això creiem que és, sens dubte, una fita històrica estar avui a la Constitució i coimpulsar la Constitució de la MEP, que té com a objectiu no? impulsar la titularitat, propietat i gestió pública de les xarxes de distribució, entre d'altres. Creiem que és també molt rellevant haver generat aquest espai de treball i aquest espai de trobada entre entitats i món local, entre societat civil i municipis, perquè creiem que és l'única via que ens permetrà avançar i recuperar la sobirania energètica i avançar cap a aquesta transició energètica que estigui realment arrelada als territoris, que sigui socialment justa i que permeti el desenvolupament de la sobirania energètica local i, en definitiva, recuperar el dret a l'energia per part de la ciutadania. Ja fa quasi una dècada que diverses entitats al llarg de tot el territori català estem en aquesta lluita no?, per recuperar les xarxes de distribució i per recuperar el control de l'energia. No? Ens hem trobat en la plataforma, lluitant contra la plataforma del Càstor. Hem voltat per tot el territori diverses vegades assenyalant els diversos casos d'afectacions del model energètic i hem també treballat, hem sempre considerat que els municipis han de ser un actor imprescindible en el canvi cap a la sobirania energètica
i per això hem treballat amb diverses propostes municipalistes que situen els municipis com a actors i que demanden això que es ve dient, i és que si bé som conscients totes de que les legislacions ara mateix posen difícil aquesta recuperació de les xarxes, hi ha vies, hi ha maneres, i estem segures de que creant un front ampli municipal que compti amb la ciutadania i que compti amb les entitats, tal com s'està fent, és possible iniciar aquest camí. Per tant, ens comprometem com a entitats a coimpulsar la MEP, a treballar plegades, a ser una part molt activa d'aquest procés i acompanyar en les diverses activitats, en els diversos objectius que es preveuen, com iniciar i impulsar aquesta transició energètica des del punt de vista social, però també des del punt de vista ambiental, posar a la disposició del món local, elaborar aquests models d'auditoria per definitivament saber què està passant amb aquestes xarxes de distribució i poder iniciar el camí de la seva recuperació i, en definitiva, avançar ja fermament i plegades cap a la sobirania energètica. Moltes gràcies. Gràcies, Irene. Ara s'obre el torn de preguntes, en el qual us atendrem tant les persones que estem aquí presencialment com les persones que ens acompanyen telemàticament. En Mario Urrea, president de l'Associació de Micropobles de Catalunya, en Sergi Talamonte, regidor d'Habitatge i Transició Ecològica de Lleida, l'Alba Gordó, regidora de Sostenibilitat i Joventut de Sant Cugat, en Martí Terès, regidor a Girona, en Xavier Puig, conseller a Tarragona, la Pilar Castillejo, de Ripollet, l'Anna Martín, tinenta d'alcalde al Prat de Llobregat, la Carme Ferrer, alcaldessa de Senan, o en Daniel Rovira, l'alcalde de Lladurs. Per tant, a la vostra disposició, a disposició de tots els mitjans, per tal que feu les preguntes que considereu oportunes. Hola, bon dia. Soc Laura Hernández, Diari de Terrassa. Se m'escolta bé? Sí. Hola. Hola. Sí, mira, volia preguntar... Hola, què tal? Mira, volia preguntar-vos que si en el si de l'entitat hi ha projectes concrets de començar a treballar amb comunitats de veïns, amb municipis concrets, si teniu hi ha una agenda o una primera agenda que pugui començar a concretar aquest model de sobirania energètica a nivell local. Sí, molt ràpid. Tot just avui hem constituït l'entitat, l'Assemblea, la Comissió Executiva, i la primera missió que té aquesta Comissió Executiva és treballar en un pla de treball que sotmetrem a votació de l'Assemblea General per tal de que el puguin aprovar, si ho estimen convenient, i puguem començar a treballar. Sí, hola, bon dia. Soc Albert Segura, de l'Agència Catalana de Notícies. Em sentiu? Sí. Val, voldria saber d'entrada de quin pressupost es disposa i en la línia del que preguntava la companya és, primer de tot, quin tipus d'accions es preveu poder començar a treballar, encara que no s'hagi planificat, però entenc que hi ha unes primeres bases sobre les quals podreu començar a establir una mica el full de ruta, que és el que primer teniu pensat de dur a terme. I, en segon lloc, de quina manera, perquè s'ha posat sobre la taula el nom d'Endesa com a mínim en una ocasió, de quina manera es pot desvincular la relació amb Endesa en municipis, ja sigui un municipi més petit pel que fa a dimensió poblacional, o d'altres més grans, com és el cas de Terrassa. Gràcies. Passo la paraula a la Marta Jofre, de Vilanova i la Geltrú. Sí, hola. Doncs, referent al pressupost, el pressupost inicial de l'associació per aquest any és d'uns 81.000 euros. Està format bàsicament per quotes de tots els municipis membres que paguen en funció de la seva població. La quota és un 5% de la població del municipi en euros, amb un mínim de 150 euros i un màxim de 15.000. I respecte a les activitats...
Hem aprovat també avui tres línies d'actuació que ara explicaven, d'una banda consolidar aquest grup motor i el seu model de governança, incorporar més municipis i difondre l'associació, i com a també dintre d'aquest pla d'activitats preveiem doncs, poder disposar d'un assessorament tècnic perquè els municipis que formen part d'aquesta associació doncs, puguem tirar endavant de forma coordinada accions com, per exemple, podria ser canviar el subministrament elèctric doncs, de les nostres instal·lacions i enllumenat municipal, per exemple, cap a subministradors 100% renovables o, per exemple, fer auditories de la xarxa elèctrica o altres. No? I en relació al que comentaves d'Endesa, cal diferenciar entre el que és la comercialització i la distribució d'energia. Els municipis tenim la possibilitat de contractar diferents subministradors d'energia, però quan ens trobem amb la distribució tenim un monopoli que és d'Endesa i que no podem triar. No? I precisament el que ens proposem com a associació és recuperar nosaltres el control i la titularitat d'aquesta xarxa doncs per poder-la gestionar directament a través dels ajuntaments. Sí, perdona que insisteixi en aquest aspecte, però de quina manera es pot fer? Perquè entenc que això és una situació que viuen tots els municipis de Catalunya per un tema, no sé si és decret llei o si està estipulat així. Quin és el procediment per poder desvincular un municipi i, diguéssim, del vincle que tingui amb la companyia energètica? Sí, en aquests moments la legislació que regula la distribució d'energia elèctrica a Catalunya i al conjunt de l'Estat depèn del govern de l'Estat i del Congreso de los Diputados. Aleshores, a nosaltres ens semblava molt important posar de relleu i fer saber al conjunt de l'opinió pública quelcom del que creiem al conjunt d'associades i associats que no se'n parla prou. I és del fet de que el conjunt de municipis de Catalunya en aquests moments no coneixen quin és l'estat de la seva xarxa elèctrica ni tan sols el mapa geogràfic de la xarxa elèctrica de la qual s'abasteixen el conjunt de ciutadanes i ciutadans els que tenen el deure legal de defensar i de representar. I, per tant, el primer que fa aquesta associació i un dels seus primers objectius i una de les seves primeres, deixeu-m'ho dir així, utilitats, és el fet de començar a denunciar amb un altaveu, l'altaveu que ens donen 74 municipis en aquests moments i 4 entitats més la societat civil, aquesta opacitat que malauradament es tradueix en impunitat per part d'Endesa a l'hora d'actuar amb una responsabilitat que nosaltres no voldríem ni volem que tingui Endesa. Ans al contrari, els ajuntaments aquí representats el que volem és fer-nos responsables i sobirans d'aquesta xarxa de distribució elèctrica. Sí, hola, bon dia. Soc Miquel Jarque, de Catalunya Ràdio. President, quin és el missatge que es vol donar des de l'associació a Endesa? El missatge no és només, permeteu-me, a Endesa, sinó que és a les 5 empreses que en aquests moments ostenten el monopoli de la distribució elèctrica al conjunt de l'Estat, perquè aquesta injustícia no la patim només les catalanes i els catalans, sinó que la pateixen el conjunt de ciutadanes i ciutadans de l'Estat. El missatge que els hi podem donar a aquestes 5 empreses és que avui hem plantat una llavor, la llavor del municipalisme que s'aixeca per defensar el que creiem que el segle XXI és del tot just i, a més, és necessari, que és que els ajuntaments del conjunt de Catalunya i de l'Estat no només sàpiguen quina xarxa de distribució tenen els seus municipis, sinó que, a més, puguin gestionar-la. Per què? Doncs perquè en aquests moments els diners amb els quals es manté aquesta xarxa de distribució elèctrica al conjunt de l'Estat i a Catalunya es finança a través del rebut de la llum de totes i tots els ciutadans. I té molt poc sentit
que aquesta xarxa de distribució que financem totes i tots els ciutadans de Catalunya i de l'Estat, en el moment en què toca decidir les inversions sobre aquesta xarxa, les gestionin unes empreses privades que, com vostè sap, poden tenir molts interessos, però normalment no són interessos coincidents amb els del conjunt de la ciutadania. Sí, jo tenia una pregunta a propòsit d'iniciatives i mocions que s'han aprovat en diversos municipis per tenir subministrament d'energia neta i alhora experiències com Barcelona Energia. Clar, aquestes iniciatives el que parlen és de la producció, però la distribució continua depenent de la xarxa privada. Llavors m'agradaria saber si aquests, l'operador de Barcelona Energia i alhora tots aquests municipis que han aprovat mocions en la línia de l'energia neta, és un pas, malgrat no tindre control sobre la xarxa, això d'una banda, i després d'altra, comentàveu que qui té molt a dir al respecte és l'Estat, llavors encara que és una agrupació de municipis, si hi ha prevista alguna col·laboració tant en l'Estat com en la Generalitat. Per la primera pregunta, tenim la sort de comptar, si no m'erro, amb el regidor responsable de la ciutat de Barcelona, a qui li cediria la paraula telemàticament. Eloi? Perdoneu, la podeu repetir, sisplau? Sí. No, tenint en compte que parleu molt de la xarxa, però ja hi ha iniciatives que parlen d'energia neta, com és el cas de Barcelona Energia, però també molts municipis que tenen alguna cosa d'autoproducció, bueno, com s'interrelaciona una cosa amb l'altra, perquè una cosa és producció i l'altra és la distribució, que és el que continua en mans privades. No? Sí, a veure, jo també crec que tenim tres àmbits d'actuació. En la generació, evidentment, el que hi ha d'haver és una aposta per l'autoconsum compartint i, per tant, diversificat i per una democratització. Aquí no hem de pensar en 5 grans productores d'energia, sinó en milions de productors d'energia descentralitzats a casa nostra, amb autoconsum, amb potenciant les energies renovables. Per tant, i aquí és on jo crec que podem treballar el tema de comunitats energètiques, podem treballar amb la lògica público-comunitària, público-cooperativa, i crec que aquí hi haurà moltes iniciatives que de ben segur podrem compartir a la MEP, també tenim tots els micropobles. Per tant, hi ha un àmbit molt important en la generació amb com, des de l'àmbit públic, posem els instruments perquè realment es produeixi una democratització d'aquesta generació. No? I després, al final de la tuberia, tenim la comercialització. És un sector que està liberalitzat, però sabem que és un sector en el que operen no només entitats públiques com pot ser Barcelona Energia, sinó també entitats sense ànim de lucre i que aconsegueixen demostrar que es pot abordar l'energia des d'un altre punt de vista, des d'una perspectiva de servei públic, des d'una lògica no lucrativa i, per tant, entenent que l'energia és un bé comú i que, per tant, podem enfocar com un servei bàsic a garantir tota la població. No? L'element més complicat, i en aquest cas seria la distribució, on aquí pràcticament tenim només una companyia, que és Endesa, evidentment això requereix de canvis normatius, podríem dir, de major envergadura. No ho podem implementar des del món local, per tant, requeriria canvis segurament a l'àmbit del Congrés. Això no vol dir que no sigui d'interès, com passa arreu d'Europa, apostar per sistemes que ja siguin o concessionals i, per tant, de curta durada, o puguin ser directament públics. De fet, si agaféssim un dels països de referència, com és Alemanya, ens trobaríem com ja s'han celebrat centenars de referèndums per decidir si la xarxa de distribució havia de ser pública o privada, i en tots ells la ciutadania ha decidit que volia que hi hagués un control públic d'aquestes xarxes. No? Està clar que aquest és un projecte de major envergadura, que sobrepassa el món local, però en el qual sí que hi ha una part molt fonamental a l'hora de prioritzar les inversions, dels plans de contingència, de la resposta quan tenim talls de corrent, a l'hora de donar aquest paper de regulador, que en aquest cas és la Generalitat, com bé deia al principi, crec que és molt important fer molts passos endavant. Crec que aquí ens hem quedat molt curts i que hi havia molt camp per recórrer i que també en aquesta lògica de regulació, de prioritzar inversions, d'entendre on cal posar l'accent i on cal posar la prioritat, al món local també hem de poder participar, no? I hem de poder liderar també conjuntament amb la Generalitat com rebem aquesta informació, com la transmetem als usuaris i quins són els projectes de futur pels nostres municipis. Gràcies, Eloi. Alguna altra pregunta? Jo tenia una pregunta sobre la mira de Nació Digital. Era precisament preguntar de quina manera s'interrelaciona l'EMET, no? L'associació que ens constitueix avui,
amb tots aquells petits productors que a nivell privat o pel que fa a empreses que ja doncs, intenten treballar per aquestes energies sostenibles, com es relaciona, per entenc, anar tots a la una pel que fa als canvis més generalitzats? Espero haver entès bé la pregunta. M'explico. No és com s'interrelaciona la MEP, sinó què fa la MEP a favor de la democratització de l'energia, perquè la democratització de l'energia no significa només obtenir la titularitat pública de les xarxes de distribució, sinó també el fet d'afavorir que la legislació afavoreixi doncs, l'autoconsum i la creació de comunitats energètiques. Us dono una dada que sempre és molt cridanera. El sol produeix 7.000 vegades l'energia que consumeix el conjunt de la Terra. I a dia d'avui ja tenim la tecnologia necessària com per autoabastir-nos, sempre i quan tots els actors que participin d'aquest tresor que tenim, d'aquesta estrella anomenada Sol, treballem en aquesta direcció. Per tant, no és com s'interrelaciona la MEP, sinó què fa la MEP a favor d'aquesta democratització. I en aquesta democratització hi tenen un paper fonamental, no només els petits productors, sinó també les institucions públiques, els excedents que a partir d'instal·lacions, en aquest cas municipals, es puguin generar, com es gestionin aquests excedents, que aquests excedents puguin servir per abastir, per exemple, persones que en aquests moments tenen problemes de pobresa energètica, i en aquest sentit un altre dels papers que tindrà la MEP és també el d'afavorir que la propera transposició de la normativa europea a nivell de l'Estat pel que fa a la creació de comunitats energètiques no tingui, com malauradament creiem, tot aquell seguit de limitacions que acostumen a tenir les legislacions de l'Estat quan Europa ens diu que ja avui podem democratitzar aquesta energia. Aniré passant torns, eh? Hi ha més preguntes? Entesos, doncs no hi ha més preguntes. Agrair-vos a totes i a tots aquest dia i esperem tots els aquí presents poder-nos retrobar aviat, no només telemàticament, no, sinó, per què no, en persona. I en qualsevol cas, properament rebreu la combo d'en Marc per la primera reunió de la comissió executiva per començar a treballar amb el pla de treball. Moltes gràcies a totes i a tots.